Hola, amants de l'art digital! Un altre dels temes habituals en l'art digital és el fet de desdibuixar els límits entre l'espai real i l'espai virtual. Un exemple d'aquest plantejament és l'obra Beyond Pages, més enllà de les pàgines, de l'artista japonès Masaki Fujihata, que posa en escena una situació familiar. Seure a casa en una cadira davant d'una taula i llegir un llibre. Per la seva delicadesa i humor, Beyond Pages pot ser considerada una de les il·lustracions més significatives i paradigmàtiques de l'art digital dels anys 90. En aquest treball interactiu presencial, s'entra en una petita sala fosca. Al mig hi ha una taula real damunt la qual hi ha la imatge d'un llibre, és a dir, un llibre virtual, o sigui, una projecció que funciona com a interfície per a diverses operacions. Per a Fujihata, el llibre és alhora un portador d'informació i un mitjà d'emmagatzematge, un símbol, en definitiva, de la cultura escrita. Al fons de la sala es projecta la imatge d'una porta tancada. Amb un llapis, els interactors poden passar les pàgines del llibre, activar sons, moure objectes tridimensionals en el llibre o fer canvis en l'espai. Interactuem-hi. T'asseus a la taula i agafes el llapis electrònic amb el que fas clic a la imatge del llibre i la imatge del llibre tancat es substitueix per la imatge d'un llibre obert. Tot s'esdevé com si haguessis obert el llibre, però, de fet, és una successió de dues imatges controlades per un dispositiu interactiu. Aquest llibre no és una imatge fixa clàssica, ni és una imatge animada que es desplega. És un objecte estrany. Mig signe és una imatge i mig cosa, i pots actuar, transformar-lo, explorar-lo dins de determinats límits. Però aquí la imatge interactiva del llibre és damunt d'una taula de fusta, real, i no sobre una pantalla de raigs catòdics, fet que contribueix a crear una certa confusió. Quan obrim aquest estrany llibre, trobem escrita a la pàgina dreta la paraula poma, en anglès i en japonès amb caràcters kanji. Fins aquí, res d'estrany. Però a la pàgina esquerra hi ha una imatge en trompe-l'œil d'una poma vermella, una poma, l'ombra de la qual destaca clarament en la pàgina. Una mica com si la pàgina de l'esquerra ens presentés rètols i la pàgina de la dreta, coses. La sensació que la poma és realment una cosa col·locada a la pàgina i no només una imatge es veu reforçada pel que l'interactor va descobrint gradualment en fullejar el llibre. La poma es va consumint gradualment a mesura que vas fent clic, fins que només en queda el cor. Cada vegada que es passa la pàgina, s'escolta clarament el so d'una mandíbula que mastega la poma i la mossega. Així, el trompe-l'œil funciona com a trompe-l'oreille. Tanmateix, en cap moment ens deixem enganyar per la il·lusió. Sempre sabem que només és una imatge i un so gravats. No podem menjar-nos la poma. Menjar la poma apareix com una metàfora de llegir un llibre. Alguna cosa s'ha consumat. S'ha produït una irreversibilitat, tot i que res no ha canviat. Les pàgines encara hi són. Els signes també. A diferència de les pomes, el consum o el gaudi que podem tenir dels signes no els destrueix. També podem fer clic sobre un còdol i aquest cruixeix sobre la imatge del paper. O podem activar la imatge d'una maneta de porta que provoca l'obertura de la porta a la paret del fons i apareix la filla de l'artista, una nena petita, nua i rient. A diferència de les fulles seques dels herbaris, la branca de fulles verdes que tremolen entre les pàgines d'aquesta obra són remogudes pel vent i s'inflen de saba.
Els signes sobre els que hi fem clic comencen a parlar. Els gargots esbossats es transformen en una escriptura japonesa perfectament cal·ligrafiada i clarament pronunciada pel llibre. Per tant, aquest llibre parla, té una veu que li permet llegir-se ell mateix i estem convidats a contribuir a la seva escriptura. Una de les fonts de Beyond Pages és l'anell de Mèbius, un pas continu i imperceptible d'un ordre de realitat a un altre, del signe a la cosa i després de la cosa al signe, de la imatge al personatge, després del personatge a la imatge, de la lectura a l'escriptura i després de l'escriptura a la lectura. Imatge d'un llibre i, per tant, doblement un signe, entre les pàgines del qual hi ha coses que, en definitiva, només són signes, però signes actius, vius, que ens responen. Beyond Pages es pot entendre com el llibre del futur, que amplia la forma lineal de lectura a través de les possibilitats que ofereix la tecnologia.